Quirón Salut. Milers de professionals amb un bonic objectiu: cuidar la salut i el benestar dels pacients i els seus familiars. De persones que no són un nom en una fetge, ni un codi de barres en un top. Són persones, famílies, emocions darrere de cada rostre. Ser al seu costat és el que ens fa diferents. Una visió de la medicina basada en la connexió amb el pacient, o millor dit, amb la persona. Una persona que confia en els nostres recursos, en la nostra capacitat, en la nostra experiència, però sobretot, confia en que li parla de tu a tu. La nostra actitud ens diferencia. Som aquell auxiliar que empeny la llitera i corre per salvar una vida. La infermera que, després de posar una via, agafa una mà. L'investigador que no rendeix, que sap que allò que persegueix pot canviar vides. El metge que exerceix i mostra als alumnes el valor de la seva vocació. Treballem per les persones, per cada una d'elles. Quirón Salut és la salut persona a persona. Aquesta és la nostra promesa, individual, única i repetible. I la transmetem amb un símbol amable, de colors càlids, propers, propis. Seguirem portant a terme iniciatives innovadores. Farem del futur el nostre present. Serem grans, no per la nostra mida, sinó per la força del nostre compromís. Perquè si una marca jove, amb més de 60 anys d'experiència, ens ha ensenyat que la fórmula per ser els primers és la passió per allò que fem. Tenim una visió. Quirón Salut. La salut persona a persona.